L'alcalde de Cardedeu, Enric Oliver, es reincorpora a la seva activitat a l'alcaldia després de 8 mesos de baixa mèdica. Oliver torna a assumir les seves responsabilitats i agraeix totes les mostres de suport, ànims i interès rebudes durant tot aquest temps. Bé, em trobo molt bé. Si no hagués estat així, no hagués demanat una alta voluntària, diguéssim. Estava de baixa, el metge no me l'hagués donat motu propi, però vaig demanar que jo em trobava bé i que volia tornar, i tornada intensa perquè estem en setmana de pressupost i d'aprovació del pressupost i d'un ple llarguet i intensa, setmana intensa, amb molta feina. La veritat és que amb molta feina, però molt content. La reincorporació s'ha fet efectiva poc després de que s'hagi anunciat que Enric Oliver tornarà a ser el candidat d'Esquerra Republicana a les eleccions de l'any que ve. Escollit en un procés de primàries, les persones vinculades al partit han aprovat la seva candidatura per unanimitat. Al programa nosaltres tenim el costum, crec que era un bon costum i el seguirem fent, de fer-lo bastant obertament i participadament, i ja estem fent treballs amb taules, en diem taules d'esquerra oberta o taules sectorials per diferents àmbits, i ho estem treballant ja. No podem enganyar ningú. Nosaltres la nostra campanya és el que hem fet durant aquests darrers 4 anys i per tant tampoc en farem canvis radicals perquè ens hem cregut el que hem fet, i per tant la línia està traçada. Es tracta de millorar allò que no hem sabut fer bé, i els aprenentatges són importants, i per tant reconèixer alguns errors que segur que se'n fan i intentar millorar-ho. Oliver ha estat l'alcalde de Cardedeu durant els darrers 4 anys, governant en coalició amb la CUP. Ara, ambdós partits plantegen canvis importants en els noms que encapçalen les seves llistes, i Oliver s'haurà d'enfrontar a construir un nou equip. Noves cares i nous partits fan preveure unes eleccions municipals ben intenses, unes eleccions que Oliver assegura encara amb molta força.